Hola, sóc València. Sí, la teua ciutat. He de dir-vos que vos he estranyat. Que sense vosaltres no he sigut la mateixa. He trobat a faltar l'olor de la pólvora i de la flor del taronxer. La intensa calor dels ninots cremant sobre el meu asfalt. El so d'eixe riure infantil en el llit del riu. Els besos, els abraços, les carícies. He estranyat la vostra alegria contagiosa. Eixes sonores palmades a l'esquena entre col·legues que sembla que fa anys que no es veuen encara que ahir mateix es creuaren al cantó. Eixe inconfusible crit de «Vinga, unes clòtxines!» La intensa olor de cafè en el mercat de Colón i l'olor de paella a la platja de la Malvarrosa. Ho he estranyat tot, absolutament tot, perquè sense vosaltres la meua gent no he sigut res. La distància sempre ens ha unit. EMT València. Mai hem estat tan a prop.